Roman, 39 anys després, tanqueu la Caleta. Aquest diumenge va ser l'últim dia. Com va ser aquest dia? Doncs molt emocionant, doncs perquè et anaves visualitzant aquest final, l'última comanda, l'última ampolla que obriries, i es anava fent com a realitat tot aquesta cosa que ho anaves veient com a molt lluny. I bueno, els clients, doncs, evidentment, doncs, a mesura que anaven arribant, anaven com mirant com la façana i de més, i també se'ls feia com estrany que s'acabés. Què serà ara, físicament, la Caleta? Ho tens clar o encara no? Físicament la Caleta continua ara com un obrador. Llavors, o sigui, teniu allà, sí, allà fent els pastissos. A la part superior, sí, ja vaig muntar fa un parell d'anys. Sí, sí, un obrador allà davant, sí, de la platja. Eh? Bones vistes, bones vistes. I doncs inicialment seguim així, i bueno, doncs es veurà si més endavant es dona alguna opció en format de restaurant o hi ha alguna altra situació que es pugui donar. Molt bé. On estaves tu al 85? Doncs jo tenia 7 anys, bueno, al col·le... Recordes? Que... Sí, perquè vivíem inicialment a la Rambla, i llavors recordo, doncs, que bueno, ma mare es dedicava al món de la moda, el que era mon pare es va aventurar amb el món de la restauració sense tenir cap tipus d'experiència. Ma mare ja va dir que ella no en volia saber res. I bueno, la història ja saps com continua. Però sí, recordo de, doncs, passar a estar al restaurant, a la part superior que hi teníem la vivenda, i bueno, doncs, va ser com un canvi, doncs, tant com la distància al col·le, que en el seu moment la tenia, doncs, al final de la Rambla, a que m'havien de portar, i, bueno, i totes les simbiosis del tema del restaurant. I... Quan vas començar a ajudar? Des del primer dia o et van apartar? No, recordo, doncs, devia tenir potser doncs, uns 12 anys o alguna cosa així, doncs, que als estius, doncs, bueno, amb l'educació d'aquell llavors, doncs, amb les obligacions diàries, doncs, era fer un cop de mà. I doncs, bueno, doncs, teníem uns gossos, bueno, i cada dia, doncs, tenia certes tasques, i després, doncs, era, doncs, fent un cop de mà, doncs, amb les paneres, amb les cubiteres, i era tot dins del que era el rebost. I després ja sí que potser cap als 14 ja vaig començar una mica, doncs, a estar a l'exterior de la sala i de més. I bueno, doncs cada vegada, però bueno, sí, ja recordo que a partir de potser dels 12, els Nadals, els cap de setmana, les Setmanes Santes i estius... Era el restaurant. Sí, sí, sí. T'agradava o era com un marrón? Sincerament, en aquell llavors tampoc opinava, no, o sigui, tampoc tenia molt en compte la meva opinió, vaja, o sigui, simplement... No, per opinió, sinó ho vivies com bueno, era... ajudar, o era la normalitat, o és el que toca? O... Era el que toca, perquè sí que em passava que, evidentment, doncs, els meus amics, doncs, doncs, sí que feien coses a l'estiu, o els cap de setmana, doncs, algú, doncs, deia, escolta, doncs, anem a esquiar, vols venir? I sempre era el no puc, no? I ja recordo inclús, doncs, ja de ben jovenet, aquells divendres a la tarda, al Tòtem i de més, que, clar, jo era com a les 8 jo havia de marxar, i era quan era el final feliç, eh? O sigui... Ah, era quan començava sí. La festa. Exacte. I això que acabava aviat, eh? Perquè sí. En aquella època, a les 10 i mitja... Ja era un tardeo, sí. Ja era un tardeo. Era un tardeo, sí, sí. I tu vas estudiar fins què? Doncs vaig fer el COU, llavors la meva idea inicial era fer INEF, però bueno, la meva mare no li va semblar que devia ser algú com molt raonable, i va ser una mica amb calçador d'anar cap a Bellaterra a fer direcció hotelera, i bueno, estava molt bé perquè hi havia moltes pràctiques, era un 50% i de més. Però amb el segon any ja els estudiants ja es van oposar que hi haguessin tantes pràctiques, deien que jo era treballar, per mi era un luxe, perquè un cap de setmana al mes m'havia de quedar per obligació allà, i era no pencar el restaurant, i bueno, allà era molt divertit. Bueno, i entre setmanes suposo que també sí, gaudíeu, no? Sí, anaves fent, sí, sí, la vila universitària era divertida. Però llavors ja a mon pare, doncs, li van detectar un càncer. El segon any doncs, va donar la mort de mon pare, i em va tocar, doncs, bueno, va ser una decisió compartida amb ma mare i amb mi, doncs, de fer-me càrrec de Mar Rosselló. En aquell llavors teníem Mar Rosselló i la Caleta, i doncs, tenia 20 anys,
I ja portaves llavors, sí, Mar Rosselló. Sí, sí, sí. I llavors era complicat perquè, clar, la plantilla, tothom em doblava l'edat. I al final era imposar les teves directrius o les teves maneres de fer i amb gent que et dobla l'edat, doncs era... Un repte, eh? Sí. Bueno, clar, si portes des dels 20 anys ja, ja has fet els anys, no? Sí, com per plegar, tot i que ara suposo que això que faràs ara serà menys exigent amb temps, suposo. Sí, al final un mateix jo tinc una personalitat bastant perfeccionista i això és un bucle sense fi. I el que sí que penso és que més que el que he treballat fins ara no serà, i sí que amb un altre concepte d'horari, doncs de començar d'hora i doncs, bueno, mirar de gaudir de les tardes vespres a casa i els caps de setmana, que no ho he viscut mai. Llavors per mi... Ho agafaràs amb ganes, sí, no? Sí, ja tenim una agenda prou apretada aquest estiu. Curiosament, tu a la cuina mai has entrat? No, en el seu moment... Ho vaig estar valorant, de fet amb ma mare la idea era estar en alguna escola de cuina, però sempre he pensat que des de sala una mica podia tenir el control del que passava dins i fora. Hauria estat molt bé doncs, tenir més formació, que no l'havia pogut tenir, i, doncs, per l'obligació en si, per poder ser més autònom amb tots els anys que han vingut després. Però sí que vaig fer alguna cosa a Hoffman, amb alguns cursos i de més, però, clar, són coses que si després tampoc les vas practicant amb el teu dia a dia, i amb els últims 10 anys o 15 anys, la cuina ha fet un canvi brutal. O sigui, llavors, abans, doncs, clar, era tot molt més casolà, les presentacions i de més, i llavors, clar, l'evolució dels últims anys ha estat meteòrica. Clar. I... Deu ser tot un repte gestionar una part que no controles del tot, no? Perquè, a més, i la dependència que tenies del cap de cuina, exacte, no? Si et marxava... Sí. Quan el Vladi va marxar... Que... Va ser complicat, sí, perquè... Bueno, suposo que n'has viscut unes quantes. Ara. Exacte, sí. Sí que hem tingut alguns plats una mica bàsics o propis de la casa, però... Que es mantenien independentment del cuiner, sí? Exacte, sí. O intentaves mantenir, doncs, bueno, hi havia doncs, la cua de bou doncs, de la Balina, hi havia com a molts plats com una mica icònics. Sí que tornem altra vegada al mateix, al final, doncs, amb el cas d'un Vladi o amb el Marc, que ha estat l'últim cap de cuina, doncs, clar, els seus coneixements o quan feien qualsevol prova i deien, mira, a veure què et sembla, clar, tu t'estrallava el cap, o sigui, era espectacular. Llavors són coses que tu no pots assumir, o sigui, ni que pots arribar a assolir a aquell nivell. Bueno, el que passa és que des del punt de vista del paladar, que és una cosa que discuteixo molt sovint amb cuiners d'aquests de molt nivell, que dius, això ho perceps tu, tot aquest, hi ha una part, no? Tinc el plat aquí i podem afegir això, que són una feinada, i després dius, hòstia, jo crec que el 80% de gent no ho notarà, no? Que igual, no? Aquesta part de sala, que també és molt important si coneixes tu els teus clients, no? Sí, jo crec que sí que al final... Potser no... És com amb els vins, no? Potser de la percepció sí que arribes amb un 80%, però segons quins contrastos o textures... O sigui, de lo bonic de l'ofici és que quan recomanes aquell plat i quan veus que el client fa la primera cullerada i es queda parat i et mira i et diu, uah, clar, això és, bueno, no té preu. Sí, no, igual com quan jo era profe sempre... bueno, encara ho soc. Que ara és només online. No, sempre deia que jo, la meva formació era si vols arribar al 5 o vols arribar al 6, ho tens facilet. Si vols arribar al 10 et costarà molt, però en qualsevol cas mai acabaràs... Si vols saber més, jo t'ho explicaré. No? Que això és una mica, al final, amb un plat dius, bueno, pues, faig un nivell de sofisticació molt elevat i encara que arribi al 10%, aquest 10% ho gaudirà. Sí, no? Sí. I a l'altre 90, doncs aquest... I hi haurà un 10 que va a parlar amb un amic o ha quedat a fer un dinar de negocis i el menjar és una cosa que... Però bueno, està molt bé que el client que sí que ho valora ho trobi, no? Perquè això no és fàcil. I tota la raó, perquè al final moltes vegades doncs, ens passa que, clar, que volguem trobar aquesta excel·lència, tu mateix et poses pals a les rodes perquè mantenir aquest nivell d'exigència amb les elaboracions, amb els emplatats i de més...
tot això passa a factura amb els mesos, anys, saps? O sigui, també potser per això, doncs, bueno, hi ha aquests cicles, no? De, potser doncs, que cada 3 anys o així doncs, la gent necessita un canvi a nivell de caps de cuina i de més. A més, crec que la teva cuina era dura, no? És una L petiteta, no? Sí, és una cuina molt petita i, clar, inicialment, doncs, jo era una casa, mai ha estat concebut com a restaurant. I, doncs, clar, al final les limitacions d'espai i de més doncs, sempre han estat presents. I també moltes vegades és no què volem fer, sinó què podem fer, no? I a vegades, doncs, el mateix... torno una altra vegada amb l'ambició de l'aperfeccionament, de poder oferir moltes coses, doncs acabes xocant amb aquestes limitacions del que és l'espai físic. No sé si ho recordo bé, no? Però la cuinera era ta mare al seu dia? No, ma mare sempre s'havia dedicat també a estar fora. Sí que tenia alguns plats que ella anava guiant a la persona que teníem amb aquella llavors la cuina. Amb mon pare també en algun moment s'havia posat a cuina, però sempre hem contractat. Sí, la vostra família sempre ha sigut de sala. Sí. I en algun moment no hi havia carta o això no ho recordo bé? O sortia mai, ella... Mai. Jo crec que... Això ho recordo bé, no? Sí. Ma mare anava cantant els plats que tenia, de plats que anaven fent dia a dia, segons mercat, i sí, amb el tema dels vins el mateix. Llavors, bueno, hi havia una mica aquesta... Això és una sorpresa. ...raresa que els clients que hi anaven sovint ja sabien que hi havia un preu mig i doncs, al final doncs, és com sempre, no? O sigui, la Valina, ma mare, donava aquella confiança doncs, que tant amb el producte com amb el preu que sabies que després no t'emportaves un susto. Sí, no, però hi havia aquella incertesa que la gent de Tarragona, que és complicada com a client, al final tu tenies una clientela, no? Un percentatge de clients repetidors importants. Sí, sí, sí. Nosaltres a nivell d'empresa sempre hem tingut doncs, molt bona rebuda doncs, per l'espai i per el que implicava. I després, a nivell particular, doncs, també, doncs, clar, són 30 anys d'història i al final doncs, la gent era moltes vegades on doncs, mira, vaig allà que és un tret segur, que no m'equivoco i llavors s'anaven donant repeticions de molts clients. Sí, a més que quedes bé i tal. Jo això ho vaig sentir molt, però no sé si és una percepció personal. Quan va faltar ta mare et deien ja no és el mateix? Sí. Perquè a més ho vas canviar. Sí. No? Sí. Com va ser aquest... Bueno, jo crec que era necessari, o sigui que igual amb ella també hagués hagut aquesta transició, no? Amb una cuina igual menys de molta qualitat però bàsica a una cosa més sofisticada, no? Sí, al final va ser una mica una aposta personal, doncs, perquè al final doncs, bueno, anar buscant aquella millora, doncs, que no hi havia carta i era una crítica d'una part de la clientela i llavors doncs, bueno, doncs fem una carta. Llavors, en aquell moment, Mar Rosselló sempre havia funcionat amb un menú, era una carta menú perquè hi havia doncs, 10 primers, 10 segons, 10 postres, amb suplements i demés, i llavors ja el tiquet mig no era d'un menú com a tal. Els plats com a tal tampoc ho eren, però sí que hi havia un preu tancat. I llavors, amb la Caleta, inicialment vam fer aquesta oferta amb un menú, era 36 euros, però bueno, aquí llavors doncs, hi havia ja uns vins de qualitat i de més, i al final doncs, bueno, doncs hi havia gambes de Tarragona, però tenien un suplement. I per aquesta banda vam tancar una mica el que era el tema de la carta cantada. Per altra banda, el primer xef que vam tenir una vegada obert el restaurant després de que faltés ma mare, doncs venia d'un relleixató i feia una cuina amb un toc afrancesat, i, clar, va resultar un xoc, doncs, perquè no tenia res a veure ni la cuina ni el sistema. I sí que els primers mesos van ser durs, perquè tot i que teníem tota experiència, començar algú nou fins que no fas l'ensamblatge, doncs els primers serveis, a més, amb l'expectativa el primer dia i el segon i el tercer vam omplir. I, bueno, era una mica caos. I sí que vaig tenir molts comentaris del com dius tu, de que oh, és que ja no és com amb la Valina i bueno, és que jo mai ho vaig intentar que, o sigui, lo fàcil era continuar i lo difícil era fer el canvi i sí que va passar un temps fins que vam trobar la posició que volíem i l'enfocament per un futur. Molt bé. I a Mar Rosselló ho vau deixar quan es va acabar, suposo, la concessió. Això va ser quin any?
No, no, no es va acabar la concessió. Ah, et vas cansar, simplement. Bueno, la cosa és que quan va fallar ma mare... Però vas aguantar bastant, no? Vaig estar 3 anys. Amb els dos, més? Sí, amb els dos restaurants 3 anys. I llavors quedaven uns 3 anys de concessió i a mi se m'escapava a les mans. Vam tenir problemes amb trobar peces a nivell de caps de cuina per Mar Rosselló i el fet de no ser-hi permanentment, doncs se m'escapava a les mans. Clar, és que era molta gent, eh? O sigui, quina capacitat tenia Mar Rosselló? Bueno, Mar Rosselló, unes 50-60 persones. I amb calçotades. Sí, i chill-out, que també van fer aquell format de chill-out de tapes i copes i de més. I llavors, realment, a l'estiu eren com si fossin dos restaurants. Entre dalt i baix hi havia 25 treballadors i amb la complexitat... 25 nòmines. I amb la complexitat de l'hostaleria, amb el tema de les rotacions i de més, doncs llavors vaig veure un moment que és que ja no tenia cap tipus de... O sigui, m'anava arrossegant i vaig dir, doncs mira, queden 3 anys, encara pot ser interessant per algú, i bueno, ho vaig traspassar als actuals gestionadors de Mar Rosselló. I llavors et quedes només amb la Caleta i tornes a fer un canvi o ja tenies el rumb ja fet? I... Sí, no, va. Bueno, després quan va començar el Bladi, aquí sí que vam apostar una mica, doncs, perquè ens trobàvem amb el tema de certes limitacions a nivell de pressupost, amb el tema de lo que era el menú. I aquí sí que paral·lelament vam estar una temporada que fèiem un menú una mica més reduït i format carta. I el client va anar tirant cap a la carta. Això ens permetia treballar amb altres tipus de productes i al final cada preu tenia el seu plat. I llavors hi havia l'opció que el client, si volíem compartir un primer i fer un segon i no volíem fer postres i beure aigua, cadascú es feia una mica el traig a mida. En aquests anys, quins són els canvis que has notat més? És a dir, alguna crisi econòmica, algun canvi amb la preparació dels equips o amb la fidelitat, amb la retenció, amb els clients que ja no beuen tant de vi, beuen més... Sí. Bueno, el Covid va ser una bomba atòmica. Clar, però jo crec que això ha sigut un canvi traumàtic que, evidentment, tothom... No? Portem ja 15 entrevistes i tothom parla del Covid com un abans i un després. Bueno, i entre d'altres coses, què ha portat el Covid? A veure, explica'm. Com ha canviat el client, primer? Els horaris de venir a sopar o a dinar abans i acabar abans. Això és millor, no? Sí, sí, sí. Jo crec que amb aquest punt i amb molts altres va anar bé, perquè al final, aprofitant la regulació horària, vam retallar, perquè veníem d'aquesta hostaleria que hi havia abans, fins que marxi l'últim. I clar, això tampoc tenia molt de sentit. Llavors, bueno, va ser com l'excusa de continuar amb el tema d'aquella regulació horària que recordo que vam començar a les 12 a dir als clients al vespre que havíem de tancar, i la gent deia, però si no hi ha cap tipus de limitació horària. No, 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 ja, però és que hem de tancar nosaltres. I llavors, bueno, al final la gent s'acostuma i es van adaptar. Sí, jo recordo quan la cua, però això passava a les 12 amb el compte, si vols algú més, i escolta, tens per fer una... Tarragona no és que hi hagi molts puestos, no? Però si vols fer una copa te'n vas a algun puesto. I jo això ho trobo just. No ho veig aquí, jo crec que la gent sempre ha sigut més o menys raonable. Veig que a la vostra web teníeu hora de les 5 de la tarda tanquem el restaurant, que déu-n'hi-do, les 5 de la tarda. Igual algú s'hi arriba a les 4, no? Però si no... Això ho ha fet més just, i després que la gent que hi treballa, sí, tenir vida, no? També és una mica el format de restaurant, perquè clar, moltes vegades el que diem és, com a concepte de restaurant de negocis, poden arribar a les 3 de dinar i amb la sobretaula és quan realment s'està tractant els temes. Llavors, tu arribes allà i ho talles, no? Llavors, tot és lògic, no? O sigui, és lògic els horaris i demés, però al final poden aixecar-se i continuar, però moltes vegades, una vegada t'aixeques de la taula, ja cadascú se'n va per un costat. I llavors, com a concepte de restaurant on hi ha temes comercials o que és una mica la finalitat del dinar, passa això. Després, amb el particular no passa res, o sigui, es pot donar una celebració que vinguin tard, tu ja els has enviat abans i de més, però amb el tema dels dinars d'empreses i de més, aquella copa, aquella sobretaula, és on realment... Aquesta és una perspectiva interessant, eh? Igual aquesta oferta cal fer-la, simplement s'ha de cobrar, no? I amb algun comentant dic, home, aquests restaurants, per exemple, tinc una amiga
al País Basc, que ell té l'hora de... En comptes de les 5 és les 7. O sigui, què dius, xec, si ja entren a sopar, no? I és a les 7 quan... Quan, en aquest cas, entre setmana només obren al migdia, i el que em diu és que allà hi ha costum de fer despesa, és a dir, que la gent no es queda allà i no consumeix, i llavors et surt el sou del cambrer, que es queda 2 hores més, doncs et surt perquè aquests han mudut 3 copes i a més amb uns preus... I puros, o sí, sí. Desorbitants, i poden sortir a fora a fumar, i també han comprat el puro aquí i tal. No sé què. Aquí que no hi ha aquesta tanta cultura de l'alcohol, doncs... Com no tinguis una fórmula per cobrar-ho, no ho pots fer, simplement. Bueno, al final jo crec que també radica amb el fet d'acontentar el client, no? Jo crec que és, doncs, bueno, amb aquell punt que penses que potser es molestarà i de més, doncs tu vas estirant del teu temps o del teu equip, no? Llavors, amb la idea de fidelitzar, doncs intentes donar tot aquest servei que, bueno, doncs després dels canvis... tot ha continuat. Sí. O sigui, creu que potser sabent-ho abans ho hauríem pogut canviar. Ara la gent fa els negocis a l'aperitiu, no? Exacte. I, per exemple, per parlar d'aquests anys, doncs igual els primers 10, no, eres menys conscient, tu vas fer 20 a quin any? Quan ja estaves allà amb el Rosselló? El 2000. El 2000. O sigui, que la crisi del 2007-2008, aquesta que va arribar aquí dura el 2012, aquesta sí que la vas viure. Ho vau notar molt? Sí, a la Caleta, notant amb el Rosselló, que era una oferta una mica més econòmica. I... Home, amb el Rosselló tenia una combinació que ja no existeix, que era un èxit. Era una ubicació espectacular, un menjar... qualitat-preu brutal, no? I era, doncs, perquè teníem la capacitat del volum i, bueno, al final compensaves una cosa amb l'altra, no? Ah. I sí que Marrosenyor després també va anar canviant, perquè inicialment doncs era format braseria individual de paper, amb unes copes super senzilles, i era una mica el concepte que van a canviar el mateix client, perquè eren clients de la Caleta que cap de setmana venien amb la família, però et feien baixar el vi i un bon... I llavors, ja que me bajes el vi, no bajame aquelles copes, i a poc doncs van a canviant. I vam haver de tenir cuidado perquè hi havia moments doncs, que se començava com una mica com a apropar el tiquet mig d'un lloc i de l'altre, perquè al final, doncs, bueno, l'evolució. Clar. Clar. I llavors vas notar més a la Caleta i vau fer algun canvi o vau dir que doncs aguantem? Bueno, sí, és que al final la Caleta, al final, com a concepte de restaurant que era, doncs no hi havia molts canvis. I llavors, com que ja teníem l'altre restaurant que tenia aquest concepte de tiquet més ajustat, doncs bueno, ho vam compensar al final l'un amb l'altre. Era com si fóssim un grup, per així dir-ho. Clar. I canvis en els clients, a part dels horaris, amb els hàbits de consum, quins canvis hi ha hagut en tots aquests anys? Què destacaries, no? De preferències, per exemple, heu viscut des de dins del sector tota la revolució que va suposar Ferran Adrià i el Butlli, que va generar molta confusió, no? Perquè una cosa és el que feien allà per uns clients determinats amb uns pressupostos determinats, i una altra cosa era la resta del món, que igual podies fer un curs de formació a la Hoffman, que sí que agafava de totes les tècniques, però el consumidor també és molt, no? Encara ara, no? El diumenge vaig publicar un vídeo de teatre, que era l'antic Tickets de l'Albert Adrià, i és una cuina que encara no s'entén per molta gent, no? I et quedes amb gana. Diu, home, he fet 12 plats, això. Això com ho vau viure? Bueno, la implementació de tècniques i de més, doncs clar, a nivell d'estructura de cuina, doncs va anar canviant una mica, però al final doncs el fet de tenir doncs, aquests caps de cuina que ja tenien experiència doncs, en llocs d'estrella i Michelin i de més, doncs també va ajudar una mica a la gestió bueno, de no fer aquells volums i de més, i els emplatats doncs, bueno, van anar canviant al final la vaixella i tot, bueno, certs canvis. Al final crec que és una certa evolució. Clar, el problema és que quan hi havia canvis amb el cap de cuina, doncs mantenir el nivell, hi havia molta pressió perquè al final els teus costos eren els mateixos, però clar, la resolució a fora de sala no era igual. I llavors, doncs, són coses que jo he patit molt, doncs, perquè clar, al final sóc jo qui estic al davant, i en alguns moments doncs,
saps que no estàs al moment on voldries estar, però tampoc no hi tens gaire acció, perquè donada la situació pots buscar i oferir coses atractives, però apareixen doncs, quan apareixen, no? I amb aquells impassos doncs és fumut. En els últims anys tenies algun plat que no podies tocar? Doncs és que ja va passar que, per exemple, en el cas del Vladi, doncs ja sí que potser manteníem aquella cua de bou i de més, però va fer com un canaló. I llavors sí que els clients era... És que ja no és com antes, és que no sé què, però al final la gent ho trobava bo i anàvem adaptant els canvis. I llavors sempre hem mantingut, doncs, al final, una mica la gamba com a plat d'estrella, una mica de com a buca insígnia de la casa. I en quant als altres, a poc a poc ha anat modificant-se i al final els clients s'acaben adaptant. O sigui, jo crec que al final tornem una altra vegada, no? O sigui, al final el qualitat-preu està doncs, equilibrat, doncs la gent s'acaba adaptant. O sigui que estan els nostàlgics, no? Des que hi havia un plat que feia ta mare d'aquells escuetes de llagostins amb una pasta a fil o no sé què, no sé quantos, quan ho tornaràs a fer? I al final, doncs alguna vegada sí que ho fèiem, allò en plan de venga, que la gent doncs, tingués doncs, aquests records, però després tornes una altra vegada a la teva rutina i tothom s'adapta. Cada quan canviava la carta? O estava viva sempre o éreu més de... No, que tot l'any que sigui... Bueno, suposo que també responia al producte de temporada, no? I al producte del mar, també, que hi ha dies que hi ha coses i dies que no n'hi ha, o que l'emperador està molt bé, o que... Doncs cada 3 mesos normalment es feia algun canvi així com a més significatiu. Hi havia alguns plats que es quedaven com a més fixes i llavors el que diem per tema de temporada o perquè algú s'havia tret de la màniga algun plat que tenia èxit, doncs escolta, l'implementàvem primer amb suggeriments i després si tenia molt d'èxit es quedava a la carta fixa. I en els últims anys el plat estrella quin ha sigut? Doncs... Si són dos, doncs són dos. No, tinc així com a record amb l'època del Vladi, per exemple, va fer un peix espasa amb una mantega de 5 pebres que en aquell moment el nostre proveïdor, l'Herminio, que també ha vingut al programa, doncs es posava les mans al cap que deia que no en tenia, com podien vendre tant de peix espasa, perquè no és un peix que, però el punt de cocció, l'elaboració, bueno, o sigui, no sé, eren com a 20 quilos diaris, o sigui, era una brutalitat. Sí, a mi m'ho deia, m'ho deia, perquè ens veiem sovint i em deia hosti, jo no ho entenc, no ho entenc. Sí. No, perquè es veu que a Itàlia sí que hi ha molt més consum, però aquí a Tarragona no, i a Espanya no hi ha gaire, perquè al final, doncs una mica com a aquell concepte, no? De la tonyina que abans eren aquelles rodanxes enormes, com si fos un bistec i allò sí. Era sec, no? Amb aquella picada d'ahir julivert, que això ja no es veu enlloc, per sort. Sí, no, la millora de la cuina tradicional, gràcies a no només a la revolució del bull, sinó que, bueno, que la gent ha anat... Cada vegada hi ha més professional, no? Abans eren, bueno, doncs posem un negoci i anem fent. Exacte. I ara és tothom té formació a determinats restaurants, segueix havent molts que és un apassionat i també ha vingut el Javi dels Seasons, doncs que simplement era un aficionat a la cuina que li agradava molt i al final va obrir un restaurant i també falta cuina, no? I té menús de 100 euros a Tarragona, que jo dius, hosti, això semblava impossible, no? Llavors arriba, si no hi ha, o sigui, aquests anys la crisi pues, una mica la vas notar i després hi ha normalitat i bueno, suposo amb els trasbassos de canvis de cuiner que se't cansen o que es cremen o que simplement els hi fan una oferta diferent o tal, però arriba el Covid i llavors us fan tancar i quan decideixes dir, pues, fai... Bueno, és que inicialment jo recordo que estàvem en aquella època que també fèiem el tema de les calçotades, perquè fèiem unes calçotades una mica diferents, que també vaig arrossegar de l'època de Mar Rosselló, i aquella mateixa setmana jo recordo que ja començava a haver-hi moltes notícies i de més, i anàvem dient als clients, escolta, confirmeu la reserva, sí, vindrem, i anàvem passant els dies i nosaltres estàvem com molt insistents perquè és que veiem que qualsevol havia de passar alguna cosa perquè era com molt, molt evident. I sí, a l'últim moment doncs es va cancel·lar tot i va ser, crec recordar que era un divendres, doncs que va haver-hi com el toc aquest de queda una mica. I
posteriorment, doncs, aquells primers dies a casa, doncs, era com si fossin unes vacances i tenia la seva gràcia. I vas fer ERTO, suposo, no? O sigui, sí. I et vas, qui es va quedar? Tu sol? Jo sol, sí. I llavors, doncs, bueno, inicialment, quan ens van deixar obrir o que podíem fer com serveis a domicili, doncs jo recordo que... Que vas incorporar algú més? I... No. Ah, tu sol? Estava jo sol, sí. I jo anava amb la moto, o sigui, els primers dies hi havia moments que deia... O sigui, que sí que cuinaves? Què estic fent? Sí, bueno, perquè tenia ja receptes com a molt clàssiques i vaig fer el que era coses de baixa temperatura que després ho podien regenerar a casa, o sigui... Ah, que bé. Que després eren coses que hem anat aplicant, doncs, a les èpoques de Nadal i de més, doncs, era una mica doncs, aquest format que la gent podia continuar a casa. Sí, és un fet que la gent cada vegada cuina menys i aquest Nadal, bueno, ja portem dos o tres, però el Colet ha sigut... Anaves, què has dinat avui? Por ahí, tothom havia dinat del Colet alguna cosa. Sí. Bueno, jo crec que al final busques una mica la practicitat i sí que crec que al final la base de la reunió familiar és això, la reunió. Sempre al final hi ha aquells enfados, no? Perquè hi ha un que porta tres dies cuinant i tampoc se li valora, no? I després els altres arriben a taula posada i tot allà tot empantanegat, no? O sigui, jo crec que al final és una cosa que és lògica i que és pràctica. O sigui, doncs, bueno, sí, s'ha perdut aquella cultura de la cuina, però jo crec que l'important, no?, és trobar-se, no? I agafant una mica el tema aquest, doncs, bueno, posteriorment, després cada vegada que obrien i donaven llibertat a obrir un altre restaurant, doncs, bueno, clar, l'acollida era enorme i hi havia moltíssimes reserves i sí que això també crec que ens va afectar una mica, doncs, que era com 100%, zero, 100%, zero. I llavors, clar, era els primers mesos després de l'obertura post-Covid, doncs, estaves intentant recuperar tot allò que no havies pogut facturar i a mi, a més, m'havia enganxat que feia uns mesos havia fet una inversió bastant notòria en tema d'instal·lació elèctrica i, bueno, va ser... Que s'havia de pagar, clar. Exacte, i llavors estava una mica com recuperant i, bueno, doncs els ICOs i de més. I, bueno, va ser una temporada complicada i, bueno, això es va passar factura. I quan decideix... Bueno, es diu la caleta selecció, no? Mm-hmm. El procés d'A i més D es dona durant la pandèmia i després tu feies de tot, salats i dolços i... Sí, amb el tema dels pastissos, casualment, jo ja estava com en aquell moment, doncs, soc una mica llèpol i estava intentant, doncs, el tema dels postres m'ocupava jo del restaurant i llavors estava ja com intentant trobar la recepta. I recordo, doncs, amb la Marta de Formatgeria Magda, que amb una d'aquelles comandes a domicili durant el tema del Covid, com que li comprava també quilos i quilos del formatge de cabra paiolla, doncs em va dir, escolta, pues, amb la comanda porta'm un pastís, que el provaré, a veure què. I recordo, doncs, que en aquella tarda se'm va quedar gravat, doncs, que em va trucar i em va dir, escolta, Roman, d'això n'hem de parlar perquè aquest pastís és brutal. El té, no?, ara, sí, a la botiga. Sí. I arrel d'allò, doncs, inicialment va ser amb ella i veient que tenia tant d'èxit i de més, doncs el restaurant també, bueno, tenia molta tirada. Llavors, a poc a poc em vaig plantejar el fet de poder oferir a més llocs i, doncs, el mateix, doncs, piques portes i al final té bona rebuda i vaig anar ampliant, doncs, altres varietats i de més i doncs, inicialment també vaig començar amb el tema d'uns fumats que fèiem al restaurant, però el tema dels pastissos va ser meteòric i l'altre sí que puntualment de cara a Nadal, sobre taula, que són dies així més senyalats, doncs sí que hi ha certa demanda, però no... O sigui, la teva idea ara és client, bàsicament hostaleria, no? Sí, el format és hostaleria i botiga i sota encàrrec, doncs també doncs, la idea és donar, doncs, més sortida a més productes i tornar a repescar, doncs, el tema d'aquests fumats i altres coses que aniran sortint més endavant. Vale, o sigui, estàs fent tu de... O sigui, quants productes tens ara mateix? O sigui, quants pastissos? En quant a varietat de pastissos n'hi ha 10. Wow. La punta de llança sempre ha estat aquest de cabra paiolla, però, bueno, fem així com una mica més gourmet amb tema amb pecorino tufat, amb algunes camorza fumada i amb formatges, doncs, amb més personalitat que, doncs, de Vallfogona de Riucorb amb grans reserves, amb formatges de tipus camembert del tou de búfala... I, bueno, anem buscant com a més presència amb el formatge. L'únic que al final... Clar, el primer, el del cabra paiolla, doncs té un equilibri que al final que és el que agrada a tothom perquè és molt fàcil. Sí, que és veritat que la gent...
la gent entusiasma el de la vinya, no sé si el coneixes, a mi em sembla una truita de Filadèlfia, però si a la gent li agrada. Sí. Tens, per exemple, on podem anar a fer un cafè i un tros de... A Casa Quadrat tenen... El tenen o no? No, actualment no. No. Vale, és que em sona que he vist una foto, a algun puesto sí que hi ha... Bueno, la Magda... La Magda, allà, també... O sigui, no només al mercat, sinó que pots anar al... No sé com li diuen... Es diu Magda, igualment, no? Sí, la formateria. Que pots anar a prendre alguna cosa... Al Carreu Gust, sí. Al Carreu Gust. I després, doncs, als Colet, per exemple, també hi ha... Clar, als Colets he vist. A la Vall de la Rabassada també hi ha el Racó del Pagès, que és una fruiteria doncs, que també ja fa molt de temps que ens donen suport. I, bueno, d'altres sí que són restaurants i de més, doncs, que... Sí, el Lola, crec que està, no? Exacte, sí. Altafulla i a Tarragona, exacte, no? Sí. Molt bé, què estàs fent tu de comercial? Sí, ara, fins ara m'estava ajudant doncs una companya, l'Alicia, i jo m'estava dedicant més al tema comercial d'entre setmana, doncs alguns dies que tenia alguna estoneta, doncs anar fent la ruta cap a Barcelona, Vilafranca, Vilanova, Sitges i... Ah, o sigui que estàs ja en plan expansió a tope. Exacte, sí, sí, ja portem un parell d'anys a Barcelona i bueno, és qüestió d'anar trobant clients que ara que tindré més temps doncs, poder-me dedicar una miqueta més a aquesta acció comercial. Clar, i... Una de les coses que ha passat és vam entrevistar aquí el Javier del Xaló, que després s'ha posat malalt i té el negoci que es traspassa i no me'n recordo qui va ser més. Bueno, el cas és que també va tancar un altre i ho vaig comentar els dos, aquests els vaig comentar a Twitter i immediatament per privat gent preguntant-me què fa el personal, què fa el personal? El teu personal ja té feina? Sí, en el meu cas, doncs... Et quedes amb algú per fer... No. O sigui, això és una operació de... Bueno, simplement ja... Tens capacitat per fer-ho sí, amb les 8 hores... Hi havia alguns que ja tenien intenció de canviar de sector. De sector directament, eh? Sí, sí, wow. Sí. I d'altres, doncs, perquè ja tenien altres projectes ja en ment, com que al final ho vam anunciar al gener, han passat 6 mesos i tothom ha buscat el seu. Però sí que ha sigut una mica la resposta de... Sí que he tingut algunes persones interessades sabent les condicions de traspàs del tema del restaurant, però on he rebut més trucades és... Ah, o sigui, la teva intenció és que traspassa el restaurant. Seria una opció, sí, sí. Perquè tu vius allà o no? No, ja. Ah, tu no vius allà. Antigament sí, tenia la part de dalt que era la vivenda, que és on ho vaig... Doncs, tens l'obrador ara. L'obrador, exacte. I t'espassaries al restaurant i tu tindries allà l'obrador? No, la meva idea és a futur estar més al centre i tenir un obrador en un punt de venda, però la idea és estar més al centre. Vale, tipo Colet, i llavors hauràs de tenir més cosetes, no? Exacte, perquè... sí. Això no és problema. Bueno, molt bé, escolta'm, és un bon model. I els fumats, de què són? O sigui... Quina... Actualment, doncs els que ja vam començar també amb el Bladi era el tema d'un llobarro fumat, que no és algo molt habitual, i després amb el tema del salmó, que també aquest és un plat ja de fa tota la vida que el tenim instaurat, i doncs veient la rebuda i que tothom et felicita i que aquest salmó que bo que és i de més, doncs vaig una mica doncs, agafar la iniciativa de buscar aquesta comercialització. Però tampoc Tarragona no és un lloc on hi hagi clar, aquest consum bueno, no de fumats. No són prou grans, tampoc. No. I després, perquè en peix de Tarragona, què podries fer? Clar, bueno, sí, podries fer sardines i bucarons. Bueno, fumat ho aguanta tot, eh? A Barcelona algun moment s'ha posat de moda... jo com a mínim he anat a dos, els dos estan tancats ara mateix. Però que eren de... no sé si eren suecs o d'algun país d'aquests que té molta tradició i tenien un... Bueno, entraves a la cuina i hi havia un... No sé com es diu, per fumar. Sí. Unes safates i... Hi ha una empresa que es diu Rooftop Smokehouse. Aquesta. Aquests continuen, sí. Aquests continuen, sí. El que passa crec que tampoc és que és el mateix, no hi ha prou consum aquí. Llavors, clar, això a Barcelona, per exemple, que tenen aquest format de restaurants amb estrella i de més, doncs que... un dels ingredients sigui algun peix fumat, doncs sí que s'escau. Però com a consum, algú que s'agafi un llobarro fumat de 150 grams a casa i el comparteixi amb un sopar, doncs no hi ha tradició. O amb aquest salmó, que per molt bo que sigui, al final, com que també hi ha, per exemple, a qualsevol gran superfície, doncs aquests blisters de salmó que per un euro o per dos euros, que la qualitat no té res a veure, però bueno, la gent ja amb això ja passa per fer-se una amanida. Clar. I el salmó el compra salvatge? Sí? Sí, sí. Hòstia, doncs, ni és fàcil de trobar i té uns preus sí. desorbitats. Sí. Com val el quilo del salmó salvatge?
Bueno, per hostaleria serà més barat, però és, és... Sí, al final... I al d'on final, ve? Que té una Alaska o d'Islàndia? Sí, té certa merma i això també encareix més el producte, a més, al final. Però bueno, amb el format de restaurant al final hi pots donar sortida per altres coses, però quan ho comercialitzes, doncs llavors sí que... Sí, no, però a veure, no és tant pel preu del salmó salvatge, sinó per la gran diferència amb el salmó de piscifactoria. O sigui, que és quatre vegades més. Sí, sí, de fet, sí. Jo recordo, vaig fer un viatge a Noruega, d'aquests que ens convidaven a veure la producció de salmó, i era absolutament... Bueno, era com Balfagó, no? És al mar, sí, sí. Però és piscifactoria, i bueno, vam anar on es criaven les cries, no sé com es diuen, i era tot un procés, i veies l'animal, i anaves al súper a mirar-ho a Noruega, i el salvatge valia, doncs, això, igual 7 o 6 vegades més, sí, sí, amb els sí. preus d'allà. Sí, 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 sí. Perquè jo vaig anar amb la idea d'anar al súper i dir, va, jo m'emportaré una mica de salvatge. I dir, vale, serà que no. Perquè era més car allà el d'allà que aquí el d'allà. Ah, sí? Sí, clar, perquè allà els preus... Bueno, i quan venen aquí baixen preus, clar. perquè allà la vida és una altra lliga. Exacte. I... La veritat és que el procés era bastant horrible, eh? Jo no sé per què ens portaven, perquè no era gens atractiu, era una hiperproducció i era una fàbrica, inclús la neteja era supereficient i tal, i també hi havia el fumat, però clar, res a veure amb el salvatge, que sí que n'hi ha volum, perquè a Alaska sí que n'hi ha volum, però hi ha moltes limitacions a la pesca, que ho trobo normal. Molt bé, llavors, d'aquí a 5 anys et veus amb un punt de venda, amb un obrador a Tarragona, i, bueno, canviant de vida absolutament, no? Sí. Fent vacances un mes a l'agost. I... No, bueno, potser això no, perquè al final, evidentment, es continua treballant, i amb el tema de... Pues, negocis de serveis, doncs al final, doncs el tema, bueno, has de tenir... Sí, no, has de servir als restaurants, i els restaurants ho necessiten quan ho necessiten. I és l'època. Però sí, al final és un altre ritme de vida, i crec que, bueno, que al final, doncs, durant la trajectòria de més, i la crescuda en paral·lel dels dos negocis, doncs sí que amb un crec que ja vaig arribar, doncs, una mica on podia arribar, i sempre una mica, doncs, en aquell moment, bueno, visquem de la sort de tenir o no tenir segons quins equips. I en canvi amb l'altre, doncs, passo a ser totalment autònom lideral, i on depèn de mi, que és una mica, doncs, on busco aquesta estabilitat. Sí, bueno, ja no tindràs que... No sé si vas tenir una mala època al final de gestió de personal, no? Que és una cosa que sempre ha sigut difícil, però portem 2 o 3 anys que és realment difícil, perquè no es troba gent, i la gent va robant cuiners por ahí. Sí, al final hi ha models de negoci on la parella, un està dins i l'altre està, o sigui, està a cuina i l'altre està a sala, i llavors, clar, jo sempre dic que aquest format és com a molt resilient, perquè al final trobar ajudants i demés no és fàcil, però és més fàcil que trobar primeres espases. Llavors, no et deixen tirat mai. No? Exacte, llavors amb el meu cas, doncs, on sempre he hagut de contractar tot el meu voltant, doncs clar, és sort. O sigui. Sí. Bueno, amb aquesta nova etapa jo crec que ja tens uns anyets d'experiència i ja hi ha èxit, no? Per tant, ho tindràs més fàcil, molt interessant. Moltes gràcies, Roman. A tu, moltes gràcies.